Dissabte que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta, viure aquí és una sort. Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Mont-ras, a la comarca del Baix Empordà, envoltats d'un paratge realment excepcional, com ens trobem als jardins de Cap-roig. Coneixerem les seves cales, coneixerem de la mà de la seva gent el teixit industrial que es mou al voltant de Mont-ras i també coneixerem l'oferta d'oci, que n'hi ha molta, Hi ha la ruta del tren petit, la de les mines i moltes rutes més. També coneixerem gastronomia i tant que sí, de la mà de Girona Excel·lent, coneixerem un bon oli extraverge fet aquí a les comarques de Girona i també de Grau Online ens duran un vi de les terres més amunt. Ja ho veureu, unes terres que són realment excepcionals per un bon vi que ens oferiran Grau Online. I també acabarem amb música dels components de Yes The Music. País en Ruta obre les maletes aquí, a Mont-ras, a la comarca del Baix Empordà. Comencem? Ens trobem just al bell mig dels jardins de Cap-roig. Va ser el 1927 quan el coronel Wedowski i la seva dona compren els terrenys on hi construirien el seu castell i defineixen el que serà un magnífic parc que comença a les terrasses del castell i que acaba a peu de mar. Així doncs, les diferents terrasses que s'hi construeixen descendeixen suaument fins a la costa. En aquesta zona s'hi troben, entre altres, el Jardí de Primavera, el Jardí de Cactus i el del Passeig dels Geranis, amb la seva espectacular floració. Amb les més de 17 hectàrees de superfície, aquest jardí botànic és un dels més importants de tota la Mediterrània. En ell hi podem observar més de 1.000 espècies d'arreu del món i multitud d'escultures que harmonitzen aquest espai. Com a curiositat, podem dir que els jardins inclouen un herbolari, una biblioteca especialitzada en camps d'investigació, una estació meteorològica i fins i tot un banc de germoplasma. Aquest espai privilegiat acull a l'estiu un dels festivals més prestigiosos de la costa catalana. Per l'Auditori Lliure del Festival de Cap-roig hi passen durant mesos d'estiu músics cèlebres de l'esfera nacional i internacional. Sens dubte, un entorn únic per gaudir dels dies d'estiu, deleitant-se enmig de la natura i gaudint de l'exquisita oferta cultural que s'hi programa cada temporada. Contrariament del que pensen moltes persones, molta gent que ens veuen a través de la televisió o a través de la ràdio, Jardins de Cap-roig forma part de Mont-ras, de la comarca del Baix Empordà. Mont-ras és un dels 36 municipis que integren la comarca del Baix Empordà, delimitat pel massís de les Gavarres. Al nord limita amb Palafrugell i al sud amb Palamós i Vall-llobrega. El punt més elevat del municipi és el Puig de les Mines, en un dels contraforts del massís de les Gavarres, a 211 metres d'alçada. Mont-ras, contràriament al que es creu, compta amb un litoral privilegiat format per l'espai d'interès natural de Castell Cap-roig. En aquesta part del litoral de la Costa Brava hi trobem 3 petites cales, el Crit, la Font Morisca i la del Vedell. Moltes són les llegendes que parlen del passat de pirates i mariners en aquestes petites cales. Davant de la costa hi trobem l'arxipèlag de les Illes Formigues. La plana del municipi la formen camps de conreu que donen una riquesa de verds i gran varietat de colors al paisatge. L'economia dels vilatans ha estat relacionada en el passat amb l'agricultura, la ramaderia i les mines, i ja tocant al segle XX amb les petites indústries locals i dels municipis veïns. Actualment, Mont-ras aposta per ser descobert com un espai turístic que moltes famílies busquen, tot oferint propostes d'oci lligades a l'esport. Gràcies a la seva proximitat amb el massís de les Gavarres, hi ha la possibilitat de gaudir de les diverses rutes de senderisme, com la que recorre algunes de les antigues mines del municipi. Descobrirem a cada pas restes d'un passat proper, que ens parla de l'activitat del municipi.
El patrimoni històric de Mont-ras el trobarem a la bellesa dels masos, a les diverses torres de defensa de l'època medieval, com la mítica Torre Simona, i al nucli antic del municipi, passejant pels seus carrers i admirant l'església de Sant Esteve de Mont-ras. Mont-ras és l'essència de la Costa Brava, amb platges verges, alts penya-segats i camins que van del mar al massís de les Gavarres. Doncs obrim les nostres maletes particulars de País en Ruta a la població on ens trobem, que és Mont-ras, a la comarca del Baix Empordà, parlant amb el seu alcalde, el senyor Carles Salgas. Carles, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos a obrir-nos les portes a casa vostra. Perquè, escolta, un marc incomparable que poca gent coneix Mont-ras i tota la seva extensió, no? Sí, és un lloc, diguéssim, desconegut pel poble de Mont-ras, tot el que és el tema dels jardins de Cap-roig, i d'aquestes que és un paisatge meravellós. Valga'm dir que hem de dir que el titular del programa seria Cap-roig, en bona part dels jardins, pertany a Mont-ras i no a una altra població, no? Sí, o sigui, del 75% diguéssim, dels jardins de Cap-roig pertanyen a Mont-ras i resulta que d'aquestes, per això ho reivindiquem, és un paisatge especial, arran de mar, amb unes vistes espectaculars i amb una vegetació esplèndida. Carles, dedicat més de 20 anys des de l'alcaldia, treballant directament o indirectament per l'Ajuntament, pel poble. Com ha avançat aquests últims 20 anys, Mont-ras? Bé, han canviat molt. O sigui, realment, aquests 20 anys, vaig començar l'any 95 i aquests més de 20 anys que porto, diguéssim, treballant a nivell d'Ajuntament, doncs ha canviat molt, vull dir que el paisatge, el que és el tema, diguéssim, també la cultura i tot això, hem intentat potenciar molt i d'aquestes jo crec que, amb gran èxit. A nivell turístic, els atractius més grans, quins destacaríem? Bé, aquí, per exemple, a l'entorn on estem ubicats ara, doncs és un dels punts, diguéssim, turísticament molt importants. Estem parlant, diguéssim, ben bé de la costa, amb 3 cales, diguéssim, que donen al mar, que és Fomoliscle, el Crit i el Vedell, i a més amb el que és l'embarcadera del que és el mateix Cap-roig. I a més, per l'altre vessant, també al massís de les Gavarres. O sigui, nosaltres estem, diguéssim, en 2 punts, diguéssim, molt naturals i d'aquestes que això, turísticament, nosaltres en fem estem molt orgullosos, amb una cala molt important que és el Crit, que és la cala més verge, diguéssim, de litoral. Exacte, perquè val a dir que Mont-ras, ja que tothom diu és molt d'interior, no, té cala pròpia, a més és una de les més verges i més importants del territori català. En aquest cas, Carles, allotjament, com està Mont-ras amb el tema d'allotjament? Bé, Mont-ras, diguéssim, com bé hem dit, amb el tema de l'entorn que ens envolta, nosaltres urbanísticament mai s'ha crescut, diguéssim, a l'alçària. El que s'ha fet, diguéssim, és créixer, diguéssim, a dintre l'entorn, vol dir que nosaltres tenim ubicats 2 càmpings i aquests 2 càmpings són els allotjaments turístics que tenim aquí. Ens queden moltes coses, alcalde, per anar desgranant fil per randa, perquè ens diuen l'Olga, que ens demana pas, que es troba exactament en el cor de Mont-ras. Olga, endavant. Ens trobem amb el senyor Pere Pagès, vilatà de Mont-ras. Què tal, Pere? Bon dia. Bon dia. Doncs en Pere va trobar un seguit de papers a casa seva que li han permès de reconstruir una mica la història del poble i també la història personal i familiar. Hi ha un avantpassat seu, el senyor Martí Pagès, que ens agradaria molt saber qui va ser. Martí Pagès i Boera era el meu besavi. Quan se va concedir la independència és formar part de l'Ajuntament de Palafrugell com a regidor de Mont-ras. Parlem de la independència de Mont-ras respecte de Palafrugell. Com va ser aquest procés d'independència? O sigui, la independència definitiva, quan arriba des de Madrid ja l'autorització per independitzar-se, va arribar el 2 de juliol del 1858, amb la condició de que no seria efectiva aquesta independència fins al 1 de gener de l'any següent, perquè hi havia temps suficient per fer les eleccions i nomenar els nous regidors. Ara mateix ens trobem davant de l'església de Sant Esteve, una església que també trobem a l'escut de Mont-ras. Què hi trobaríem a dins de l'església, si entrem? Bueno, a dins de l'església, esclar, desgraciadament, com la majoria d'esglésies d'aquí, d'aquests contorns, doncs el juliol del 1936 es va cremar
desgraciadament no tenim constància, no s'ha trobat cap fotografia del retaule que hi havia, crec que hi havia un retaule barroc, però no s'ha trobat enlloc, de manera que si algú sapigués on s'ha trobat, perquè s'han fet moltes gestions i no s'ha trobat. Però en canvi ara sí que hi ha un... Sí, ara hi ha unes pintures, ja fa deu fer uns 20 i pico d'anys, que es va brindar un artista que està precisament davant de casa seva, en Pere Camps, es va brindar a decorar, diguéssim, el presbiteri. I està molt bé, és un artista que s'ha guanyat la vida pintant, fent pintura, i està molt bé. Vostè també va recuperar una anècdota relacionada amb aquesta església. Sí, resulta que remenant papers a casa, quan el dia que em vaig jubilar, perquè abans no tenia ocasió, vaig començar a remenar papers i em van sortir moltes anècdotes. Una d'elles és que, el que no me recorda és la data, que en moment no tinc davant, és que en una època, a Mont-ras, es veu que hi havia dos capellans, hi havia ser un rector i un vicari. Un d'ells va morir, no sé quin era, i llavors els fidels es van alarmar i van fer una carta al bisbe que dient-li que, clar, degut a l'extensió del poble, que és tan gran, es podia donar el cas, i en aquells moments els medis de desplaçaments eren molt rudimentaris, doncs es podia donar el cas de que un dels sacerdots estés celebrant els oficis a la parròquia i l'altre sant del poble hi hagués un fidel que hagués de morir sense rebre els auxilis espirituals. Bé, anar remenant papers vaig trobar la contesta del bisbe i el bisbe li diu que sí, que està disposat a portar-los i suposo que en aquell moment devien anar sobrats de clero, però que l'han de pagar. Aquesta és l'anècdota. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos atès, Pere. Ha estat un plaer. Gràcies a vosaltres. Seguim, Albert. Moltíssimes gràcies, Olga, per aquesta primera connexió on hem conegut el patrimoni més important que encapçala Mont-ras a la comarca del Baix Empordà. Avui no ens trobem ubicats. Saben que a País en Ruta ens poden seguir a través de la seva televisió de proximitat o a través de les zones de la ràdio o també a través de les nostres xarxes socials i el nucli.tv. En aquest cas, continuem amb el seu alcalde, amb en Carles Salgas. Carles, des de l'Ajuntament sempre heu potenciat molt la pagesia. Com influeix això al vostre municipi? Bé, nosaltres hem potenciat la pagesia perquè reivindiquem una mica d'on venim i nosaltres d'aquestes venim de la pagesia. I a més, doncs, és una professió que és el que cuida l'entorn, que nosaltres això tant estimem, l'entorn, els camps i la vegetació. Entrant en fires i festes, les més reconegudes, les més sonades de la població, de quina època de l'any les celebreu? Bé, per començar, diguéssim, per Nadal, doncs tenim el tema d'una exposició de diorames molt important en el municipi. Després, seguidament, també tenim el tema de la Fira de Corpus, que resulta que l'hem volgut reivindicar molt. Després també el tema de la Festa Major i diverses festes que anem fent, diguéssim, al llarg de l'any. Bé, per la gent que no hagi tingut l'oportunitat mai d'escapar-se a la Fira de Corpus, per exemple, una de les més sonades vostres, què hi podem trobar en aquesta fira? Bé, aquesta fira, diguéssim, se remunta del 1999, que un grup de voluntaris i voluntàries van començar un altre cop a refer, diguéssim, el tema de les catifes de Corpus. Nosaltres després, el 2012, vàrem voler potenciar aquesta Fira de Corpus amb una fira de Corpus i també de la pagesia, i d'aquestes, enguany ha sigut un esplèndid i ara això, el poble de Mont-ras ja s'ho ha fet seu. Ens queda molt per conèixer Mont-ras durant el programa d'avui i sempre fem la mateixa pregunta als alcaldes. A vista d'ocell, Carles, com veus Mont-ras els pròxims anys? Bé, jo ho veig bé perquè resulta que sempre protegirem el que més ens agrada protegir, que és el tema de la natura, el tema urbanístic, que no pugi, diguéssim, el tema dels pisos, els 6,5 metres sempre, diguéssim, preservar les cases, els entorns, tot això ens agrada. I a nivell, diguéssim, turístic i a nivell cultural, com no, anar potenciant també el dia a dia el nostre poble de Mont-ras. I sens dubte remarcar la pau i tranquil·litat que dona Mont-ras en tota la seva extensió. Oh, i tant, o sigui, gaudir, diguéssim, d'aquesta natura aquí, tant el tema de mar, el litoral, que estem ara avui, com també de la muntanya, amb les rutes de les mines, i tot això, nosaltres, això és meravellós. D'això, alcalde, ho anirem desgranant fil per randa durant tot el programa, perquè tenim les rutes, com vostè molt bé deia, del tema del tren petit, de la ruta de les mines i moltes coses més. Carles, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I nosaltres seguim.
Ens trobem amb en Genís Jofre, veí de Mont-ras, per veure la part més salada del municipi. Pocs saben que Mont-ras surt al mar i avui en veurem part del seu litoral. Hola Genís, què tal? Bon dia. Bon dia, gràcies per atendre'ns. Ara mateix ens trobem a la platja del Crit. Començarem des d'aquí la nostra ruta. Hi ha una llegenda lligada en aquesta platja que ens parla de pirates, és així? Sí, és la llegenda del Gall Peric, del mas del Gall Peric, que els pirates el van saquejar, inclús van seqüestrar una filla. I diuen que la van portar fins aquí a la platja? La van portar fins aquí a la platja, la van portar fins aquí. I la van decapitar? I la van decapitar, sí. Però abans es va sentir un crit. Que el gall, que es veu que el gall els va despertar i se'n van donar compte del que passava, del que havia passat. I aquella llegenda doncs, ha donat nom a aquesta cala. Ha donat nom a aquesta cala i per això se'n diu el Crit, la platja del Crit, la cala. Des d'aquí on més podríem anar, també? D'aquí podíem anar fins al mirador, perquè la cala del Badell no s'hi pot baixar. S'ha de baixar per una cadena i és de molt mal baixar. I podríem veure del mirador, veurem Sant Sebastià, veurem la Fosca i veurem uns quants contorns més. Doncs què li sembla, Genís? Anem fent una mica de camí? Anem fent camí. Doncs som-hi. Caminant per senders d'una bellesa excepcional i una pau incomparable, hem arribat fins a aquest mirador, Genís. Més o menys que hem trigat des de la platja del Crit fins aquí? 3 quarts. Una bona caminada hem fet, hem obert la gana també. Sí. I què veiem des d'aquest mirador? Des d'aquest mirador es veu Sant Sebastià, podem veure el Golfet, veiem el Palafrugell, podem veure les muntanyes del Montgrí, podem veure a Begur, les muntanyes de Son Enric? De Son Enric, sí. Ara som al mirador de Roques d'Ase i des d'aquí també podríem veure Mont-ras? Sí, Mont-ras, tirem una miqueta a la dreta, caminem una miqueta. Va, doncs som-hi. 5 minuts, veurem Mont-ras i podem veure part de la Fosca de Palamós. Doncs som-hi. Tot venint cap aquí ens hem aturat un moment a veure el mar. Quines vistes ens ha regalat aquest mirador? Ens ha regalat la platja de Castell, Salguer i continuem veient platja d'Aro. Però ara ens hem aturat un altre cop al mirador de Roques d'Ase i què tenim al nostre darrere? Darrere nostre tenim la fresta del barri de Canyelles, veiem Mont-ras i tota la plana. Doncs acabem amb Mont-ras just a davant vostre i al nostre darrere. Moltíssimes gràcies, Genís, per atendre'ns. Ha estat un plaer i gràcies per ensenyar-nos aquesta zona. El plaer ha sigut meu per poder contactar amb tots vostès i donar-vos les gràcies per haver-me concedit aquesta estona. Gràcies a vostè. Seguim, Albert. Quan parlem de Mont-ras també parlem de teixit industrial i una de les primeres indústries a petit format, diríem, més un taller artesanal, va néixer als anys 60 de la mà d'Esteve Ferrer d'Artesanies. Esteve Ferrer, Esteve, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Home, gràcies a vosaltres. Escolti, amant del mar, perquè toquem el salang de prop, Esteve. I tant, que sí? i tant. Ens uneix aquest salang als dos. La llàstima és haver perdut la parla del salang. És veritat. És una cosa que ens ho hem de retreure. Però ens ha quedat el llegat, Esteve, i ens ha quedat el llegat, per exemple, com tenim aquí exposat, que són els vaixells que durant 50 anys vostè ha estat fabricant i extenent a més de 34 països, no? És així. Explica'ns una mica com comença aquesta afició. Els primers clients que vaig tenir van ser els americans. No els americans, l'armada americana. Que és interessant pels seus articles? Estic parlant de l'any 60, dels 66-67, quan a Barcelona hi venien aquells portaavions amb, no sé si me quedo curt, me quedo llarg, amb 5.000 marinos o 10.000. Bueno, no ve d'aquí. Aquella gent, allà a Barcelona jo vaig començar a fer-ho, i els primers clients van ser els pakistanesos de les Rambles, aquests comerciants que van
varen inventar això de no tancar mai, va ser un èxit. Sí. I els americans, aquests marinos, baixaven i quedaven tots els barcos que trobaven. Bueno, possiblement... I així vaig començar. Així va començar vostè? Llavors vaig tornar aquí, a Mont-ras, allà és quan la indústria anà creixent. Des d'Artesania Esteve Ferrer, com dèiem, fundada el 1966, tots aquests anys, una pila d'anys, decoracions, sobretot pensant en el mar sempre? Sempre. Sempre. Sempre, o sigui, una cosa que tu i jo, que n'hem nascut, ho hem tastat de prop. Una mica la sang, Té raó, ho portem tots a la sang. Una mica, què ens representa avui? Què ens ha portat que puguem veure? Mira, aquest és, per mi, és una curiositat, no solament una curiositat, sinó que és un record perquè és del primers que vàrem fer. Els primers que vaig fer, amb diversos modelos, petits i més gros, que arribava fins a 1 metre. Llavors he anat evolucionant i degut als clients d'aquí i dels clients d'allà que t'han demanat un barco típic de la zona aquesta, de l'altra, hi ha una varietat enorme. Immensa. O sigui que potser tenim 150 modelos pel cap baix de barcos. S'ha de dir que vostè va començar com molt modest un taller d'artesania, però crec que va arribar fins a 50 treballadors aquesta empresa, oi? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, oi? 50 mal de caps. No, la veritat és que la gent, per mi com a experiència en aquest cas d'empresari, jo he sigut treballador, he passat empresari, però no tinc queixa. Com es fa això per inculcar a les noves generacions de la seva família que continuïn aquest salang, aquesta essència? No sé, poder... O sigui, l'esperit, les idees, el que parles, també t'assimilen, Els fills, i en aquest cas, o sigui, jo tinc 3 fills que darrere meu els que ara ho porten. I en un futur, perquè també tinc 2 nets que ja hi treballen. Doncs així el llegat està assegurat, Si aquests nets surten com han de sortir, suposo que continuaran. Però que tinguin aquest salang a la seva sang, que això és molt més important. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí als Jardins de Cap-roig. Ha sigut un plaer. A explicar-nos una mica el seu llegat, la seva il·lusió i la seva passió pel mar. Ha sigut un plaer i, a més, content que em donéssiu aquesta oportunitat de venir aquí a Cap-roig, perquè me'n dono vergonya una persona d'aquí i mai he visitat els Jardins de Cap-roig. Certament, vostè acaba de dir una gran veritat, que el País en Ruta, per això tenim aquesta funcionalitat, perquè donem a conèixer pobles que hi hem passat 1000 vegades i que potser molt poques ens hi hem aturat a veure de prop. Prometo que un dia que no faci tanta calor, vindré a visitar-ho. Tots els articles d'aquest senyor durant 50 anys dedicat amb passió i amor al mar les trobaran a botigues especialitzades i en aquest cas, doncs, sempre que busquin la mar i la passió trobaran objectes d'aquest gran senyor Esteve Ferrer. Nosaltres seguim el programa. Bé, doncs arribem a l'apartat del programa on volem conèixer la gastronomia que ens acompanya a l'entorn de la població avui on ens trobem i què millor que fer-ho que el seu alcalde. Carles, benvingut de nou. Gràcies. Perquè hem vist que hi ha molts productes que teniu a la vostra terra. Fes-nos 5 cèntims una mica del que tenim en aquests moments a la nostra taula. Bé, com havíem dit amb el tema de l'entrevista, una de les coses que nosaltres en fem gran valor és el tema de la peixacia i realment amb un sortit de productes de la terra és una de les coses que nosaltres volem potenciar i volem millorar. No només això, sinó fins i tot el tema de la llet nostra, que resulta que hi ha 2 explotacions ramaderes del Bacú, on totes 2 porten el que és el tema de la seva elaboració, la llet nostra, i per aquest fet resulta que aquí volem ressaltar això. També tenim el tema de les mels de Can Martorell, que resulta que aquí és un entorn com el massís de les Gavarres, que tenim tot el que és el tema de la natura, el tema del romanyí, el tema també dels tronxers, el tema de l'oli que es cultiva amb aquestes oliveres, diguéssim, centenàries que tenim a les nostres contrades, i per últim, el tema de la cervesa, una cosa més innovadora, però resulta que també s'elabora aquí a Mont-ras amb les seues maltes que elaboren les cerveses.
Amb diferents varietats, a més hem vist, oi? Sí, hi ha, diguéssim, 3 varietats, la negra, el que és la torrada i el que és la clàssica, diguéssim. Escolta, fantàstic. Deixa'm afegir de la meva collita pròpia, com que estem en comarques de terres gironines i on soc i coneixedor del territori, una de les grans propostes que la gent no esperarà de sorprendre en aquest programa, per exemple, és una de les indústries que també hi ha a Mont-ras de fa molts i molts anys, de la mar de Marcó, que tothom segur que n'ha tingut alguna a les mans, que és les gomes Milan, no? Això mateix, és una de les coses que ens sentim encara orgullosos, també, més orgullosos, perquè resulta que ens sentim nens, no? Perquè tothom, més o menys, ha tingut a les mans, com bé Albert deies, unes gomes. Doncs a la fabricació, diguéssim, de totes les gomes Milan i Factis es fa des de Mont-ras, una de les grans indústries que també tenim a Mont-ras, acompanyat també amb el tema de fàbriques de barcos. Fantàstic. Nosaltres continuem amb moltes més coses. Entrem de ple amb l'espai de Girona Excel·lent. Saben vostès que és aquell segell distintiu que atorga la Diputació de Girona conjuntament amb la Cambra de Comerç. Aquells productes i productors de la zona de les comarques de Girona que fan les coses molt ben fetes, com per exemple la persona que ens acompanya al nostre costat, que és en Josep Trallero, enòleg dels cellers Bruguerol. Josep, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per venir i felicitats per aquest distintiu que s'ha donat a la Diputació de Girona, no?, amb un dels vostres productes. Sí, estem molt contents. Ja fa 2 anys ens en van donar un en el vi i l'any passat en un dels nostres olis també. Entrem en una particularitat de l'oli, perquè és un món el tema de l'oli i els que estem a peu del carrer no en tenim gairebé ni idea. Explica'ns, en aquest cas, aquest segell, a què ha estat el distintiu i de quina varietat ha estat? En concret ens l'han donat en l'oli que fem amb la varietat Picual i jo diria que una mica el secret de fer un bon oli en el nostre cas és bàsicament primer que les olives són nostres, cultivem les oliveres i en segon lloc tenim un processat, diguéssim, el més gentil que hi ha en el mercat en aquests moments. Tenim un sistema de centrifugat en fred, llavors també hi ha la immediatesa entre el collir l'oliva i l'elaboració, també és un altre dels factors importants, però sobretot aquest premsat en fred, centrifugat, que permet no una gran extracció en rendiment, però sí en qualitat. I aquesta varietat que ens explicaves del Picual, quin gust podem notar? Com ho podem nosaltres percebre? Com el seu nom indica, és una varietat que té un punt de picant a la boca. Això ja depèn de gustos, però té aquesta peculiaritat, que té un punt de picant que el fa adequat per segons quins tipus de combinacions. Celler Bruguerol no només es centra, com molt bé deies abans, no només amb l'oli, sinó també amb el vi, que fa 2 anys també vau ser atorgats amb el segell distintiu. Quin tipus de vi també teniu aquí a la vinya? Sí, nosaltres també cultivem les nostres pròpies vinyes. Fins ara teníem 5 hectàrees, ara n'hem plantat 5 més en aquests 2 darrers anys. La major part, 8 hectàrees, estan aquí a Palamós i 2 hectàrees estan en una finca a prop de Girona, a Canet d'Adri, a la finca de les Eres. Ho coneixem, sí. Aleshores, de moment, aquí ara estem elaborant bàsicament garnatxa en els negres, malvasia histriana en els blancs, i a la llarga, entre lo d'aquí i lo de les Eres, tindrem totes les garnatxes que hi ha en el món. En el món hi ha 6 garnatxes diferents i nosaltres ara ja, amb aquestes últimes plantacions, en tindrem una mica de cada. De moment encara no tenim definits tots els productes que volem fer, perquè som un celler molt jove, tenim en prou feines 10 baremes. De moment encara estem en aquest punt de cercar quins són els productes que podem fer millor, que ens satisfaguin més a nosaltres i que agradin a la gent. És molt important tots els processos, que les vinyes estiguin en una bona zona, que la veritat, el punt de collir, el punt de fer la barem, tot. Però també el celler on es reserva això, aquest gran vi, ha de ser també important, no? Sí, en aquest cas nosaltres tenim la sort de tenir un celler fet per aquests arquitectes que ara han estat recentment premiats, els RCR, i és un celler molt singular i cada dia rebem més visites, ja no només pel fet del vi, sinó també pel fet del celler. Tots aquests productes, on els podem adquirir, Josep? De moment nosaltres en venem molt a totes les propietats, diguéssim. Nosaltres tenim un hostal a la Fosca, tenim un xiringuito a la platja, tenim l'hostal del Belllloc, tenim unes cases rurals, és a dir, que nosaltres intentem molt fer venda directa al públic perquè ens agrada que el públic ens visiti i conegui de primera mà el que estem fent.
mica en mica i a mesura que vagin augmentant les produccions ens anirem extenent en restaurants, sobretot el que ens interessa és fer Empordà i Girona. Vosaltres, com molt bé explicaves, el tema d'allotjament va molt lligat una mica a la vostra pedagogia en tot el que vosaltres esteu fent, no? Sí, nosaltres intentem transmetre la nostra manera de treballar i no només és el vi i és l'oli, també tenim un ramat i fem formatge, també tenim fruiters i fem conserves, també tenim horta i fem productes de l'horta, és a dir que en tots aquests nostres establiments intentem explicar com treballem i oferir els nostres productes. Per la gent que us vulgui visitar, saber més, teniu alguna pàgina web? Sí, Celler Bruguerol. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a Josep Trallero, enòleg de Celler Bruguerol. Moltíssimes gràcies per la teva companyia. Gràcies per convidar-nos. Gràcies. Bé, doncs ja les acaballes del programa especial avui dedicat a Mont-ras. En aquest cas ho fem amb música, amb un to musical molt especial, amb un grup nombrós que han volgut venir fins aquí als Jardins de Cap Roig. Ells són els Yes The Music. Benvinguts a tots. Gràcies per acompanyar-nos en una tarda tan especial i amb un programa que hem donat a conèixer tants llocs especials que molta gent no s'esperava, que després encara ens queden coses, però de moment parlem als Yes The Music, que, per cert, un grup nombrós on són, crec que 21 persones, no?, que formeu el grup. Montse, Xavi? Sí, 21 membres. 21 membres. Avui hem vingut una petita representació perquè és complicat. Com us ho feu a l'hora de poder anar a actuar perquè tots us poseu d'acord per la vostra disponibilitat? Compaginem horaris de feines, de famílies i de més, i mirem de venir tant com podem, però sempre falla algú, però bueno. Però bé, l'important és una mica el grup en general, de tot el que vosaltres podeu arribar a oferir, perquè vau començar amb un grup de veus, començant a tocar, a fer petits concerts, i ara sou ja més que coneguts aquí a les comarques, sobretot de Girona, no? Sí, doncs la veritat és que sí, que ens ha anat molt bé. Portem 5 anys, que els complim el mes de setembre, i la veritat que estem molt contents amb tot el que hem fet. Quin tipus de cançons es poden escoltar de Yes The Music? Fem versions tant de temes de bandes sonores com temes pop, una mica de tot, temes més actuals, més antics i també temes de gospel. Tema de gospel. Normalment, aquests últims darrers anys s'ha posat molt de moda al dia el tema del gospel. No és ben bé gospel, seria un grup de veus combinades entre si que fan treure la musicalitat de cadascú per treure cançons especials ja conegudes, o que heu fet alguna cançó vosaltres pròpiament, o sempre versioneu cançons? Sempre versionem cançons, sí. Bé, on us podem veure? On us podem trobar, ràpidament? Mira, fem diversos concerts durant l'estiu. El més important de la zona poder ser el dia 13 d'agost, a la Bisbal, per la Festa Major, a les 7 de la tarda. I, bueno, en farem més, però aquest estiu estarem una mica més relaxats, perquè estem preparant un espectacle de cara a l'any vinent, un espectacle infantil, familiar, molt bé. Que mirarem de combinar la música amb una mica de teatre, que sé que t'agrada. Sí, em coneixeu bé, I mirarem de fer això, a veure si sortirà ben empastat com volem. Fantàstic. Xarxes socials, Montse, on us podem trobar? Sí, a la nostra pàgina web, yesthemusic.cat, i llavors també al Facebook i a l'Instagram i al Twitter. Doncs fantàstic. Avui què ens proposeu? Bueno, avui cantarem un tema, un medley d'ABBA, i esperem que us agradi. Aprofitant l'ocasió que estem amb Yes The Music, un dels integrants és una mica la part culpable també d'aquest programa i de la seva sintonia. I em permetreu un segon amb la Glòria Pérez. Glòria, on ets? Vine. I hem de donar les gràcies a la Glòria perquè, escolta, la cançó de País en Ruta està sonant moltíssim arreu de les xarxes socials, Sí. És una mica la part culpable d'aquest País en Ruta, Bueno, i tot un honor per part meva haver-la pogut cantar. Molt bé. Doncs el plaer és nostre. Gràcies. Nosaltres, gràcies a vosaltres, nois. Yes The Music, un medley d'ABBA. Nosaltres aquí no acabem el programa, perquè quan acabi Yes The Music, nosaltres podríem fer una excursió xula, molt xula, amb uns racons idíl·lics de Mont-ras que ens hem oblidat de fer i que tenim pensat amb un company que avui ens vol acompanyar, sisplau. Si pots entrar, company, que ens portarà als estris per poder fer aquesta última ruta que farem, la ruta de les mines de Mont-ras. Us deixem, nosaltres, amb Yes The Music. Endavant, nois! Chilly by you since I don't know when. So I made up my mind it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how,
does it show again? My, just how much I miss you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I could never let you go. My, I could never let you go. Take a change, take a change, take a change, take a change, take a change. If you wanna roam, when the great rivers have flown, only I'm still free. Take a chance on me. Gonna do my very best and make no lie. If you put me to the test, if you let me try, take a chance on me. Take a chance on me. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without you? I ask in all honesty. What could I be without the song or dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me. So I say thank you for the music, for giving it to me. You can dance, you can jive, having the time of your life. Oh, see that girl, watch the scene, digging the dancing queen. Friday night and the lights are low, looking out for the place to go. Where the pleasure and music, getting in the swing, you have to look for king. Anybody could be that guy. Night is young and the music high. With the beat and music, everything is fine. You are the one for dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, having the time of your life. Oh, see that girl, watch the scene, leading the dancing queen. My mind, at Waterloo, Napoleon did surrender. Oh yeah, and I have met my destiny in quite a similar way. The history book on the shelf is always repeating itself. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Oh, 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 Waterloo, finally facing my Waterloo.
love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Oh, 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 Waterloo, finally facing my Waterloo. Whoa, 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 Waterloo, finally facing my Waterloo. Whoa, whoa, oh yeah. Bé, companys, i com és habitual al programa de País en Ruta, acabem el programa amb una de les rutes més meravelloses d'aquesta zona del Baix Empordà de Mont-ras, que són la Ruta de les Mines, un paratge realment fantàstic on trobem un convidat molt especial que ens vol fer 5 cèntims d'aquesta bonica ruta. M'acompanyeu? Som-hi! Ei, Pere, hola! Què tal? Mira, per aquí a la Pedrera. Escolta, un lloc fantàstic, eh? Sí. On estem, aquesta pedrera? Aquesta pedrera, hi havien tret molta pedra per fer el moll nou de Palamós. Sí. Varen sortir molt de camions de pedra d'aquí, però aquesta pedrera va arribar un moment que es va acabar la propietat i llavors es va deixar de treballar-hi. Es va abandonar, diguéssim. Es va abandonar. I hi havia molta aigua que es treia amb una font que hi havia aquí baix, que hi havia molta gent de Palafrugell que venia a buscar aigua d'aquesta font. Ah, carai. I llavors es va tapar la font i això es va emplenar d'aigua. Un indret on es pot venir a taules de fusta, que la gent pot venir a fer pícnic i així. Allà hi ha barbacoes, que són lliures. Molt bé, Pere. Doncs partim d'aquí, la ruta de les mines. Quantes mines ens envolten en aquest paratge? D'aquí hi ha, o sigui, en tot l'entorn d'aquí hi ha unes 6 mines. Unes 6 mines? Unes 6 mines. Veurem una petita representació ara en el programa i més o menys estem parlant d'uns 10 quilòmetres de radi, o més o menys una... Bueno, per fer la ruta bàsica, que es pot veure a la mina Carmen, que està dintre una propietat privada, sí. La mina Pepito, que aquesta sí que irem i la veureu, i hi ha el pou allà on s'atrevia el material. Sí. Llavors, de dalt de la boqueta es pot anar a la mina Sant Miquel, que aquesta mina Sant Miquel ja està a sobre el poble de Mont-ras. Doncs escolta, Pere, no en parlem més. I llavors, vull dir, es fa la ruta completa, se surt de Mont-ras i es torna a Mont-ras. Doncs, fet. Ens hi acompanyes o no? Sí, home, i tant. Doncs vinga, va, som-hi. Som-hi. Bé, doncs, Pere, hem sortit de la Pedrera i ara on ens trobem? Ara ens trobem a la mina Carmen. Aquesta va ser l'última que es va tancar de Mont-ras. Aquí va haver una temporada que a Palafrugell no tenien aigua. Sí. A Palafrugell no tenien aigua i varen fer un conveni entre els amos de la mina i l'Ajuntament de Palafrugell per agafar aigua des d'aquí. O sigui que durant molta temporada, per allà a principis de segle, per allà al 1910 o així, la gent de Palafrugell bevia aigua d'aquí. Carai, es distribuïa per tot el poble, diguéssim. Es distribuïa per tot el poble, o sigui, era l'aigua que bevien. I va ser de les últimes a quedar obertes? Sí, aquesta va ser una de les últimes i a més es pot dir que va ser poder la més important de Mont-ras. I se'n diu? La mina Carmen. La mina Carmen. Molt bé, doncs, seguim, Pere? Seguim. Seguim. Doncs, Pere, mirant aquestes imatges de principis de segle, molt ha canviat aquest paratge on ens trobem ara, Esclar que ha canviat. Aquí hi ha les dones que triaven el material perquè quan sortia del pou hi havia uns homes que l'havien de partir a cop de mai. I llavors, un cop l'havien partit a cop de mai, hi havia les dones que el triaven. I d'aquí anava el rentador i el molí
i ja se l'emportaven cap a Barcelona. La particularitat, com veiem aquí a les imatges, és que és pedra blanca, oi? Sí, o sigui, la verita, la verita és pedra blanca. Aquesta pedra, el que feien era, hi havia puestos que, com que és tan blanca i és com farina, la xapaven ben xafada, la barrejaven amb farina i la posaven al pa perquè pesés més. Ostres, per tant, enganyaven una mica, no? Una mica i força, perquè, esclar, la gent no vegi, menjaven mineral. I difícil de pair, també, eh? Doncs aquestes són les famoses mines d'en Pepito. Sí, i aquí es pot veure com treia el material. Com treballaven, veig que feien pous fins a 40 metres perquè hi hagués més ventilació, oi, Pere? Segons ens diuen aquí. No. O sigui, cada 40 metres, com que aquí les mines aquestes havien de fer saltar el material amb explosius, cada 40-50 metres havien de fer un pou de ventilació, en deien pous de ventilació, perquè marxés tot el baf dels explosius. Déu-n'hi-do. I aquí, tot això de per aquí, aquests paratges de per aquí, estan plens de pous de ventilació. Bé, i on seguim ara? Ara seguim per aquest camí d'aquí, que és un camí el camí antic que anava al coll de la Boqueta. O sigui, ara seguirem per aquí i irem a sortir a dalt al coll de la Boqueta. És un camí molt maco, no hi ha cap problema, i molt de trossos es veuen a les roderes del Carros marcades a les roques, que passaven els carros per aquí. Fantàstic, doncs seguim les roderes de carro. Doncs seguim les roderes de carro. Vinga, som-hi. Doncs Pere, després una bona suada, que per cert he de dir que vas molt lleuger de cames, eh? No, normal. Normal, bueno, és que esteu entrenats, sí. Bé, arribem al terme del Mirador del Terme, oi? Sí. A una alçada més o menys, que m'has dit uns 130 metres aproximadament. 140, sí, 130 metres. Bé, què veiem aquí? Perquè veig unes vistes espectaculars, eh? Tota la plana aquesta, l'estem veient tota, vull dir, tota la plana de l'Aubi, l'estem veient pràcticament tota. Doncs una excursió que ens ha agradat molt, Pere. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta excursió. Ha sigut un plaer. Que s'ha de dir que aquesta ruta la poden trobar al Wikiloc, no? Que fa moltes rutes de BTT, no? Sí, al Wikiloc hi ha 5 o 6 rutes de les mines de Mont-ras. I hi ha també rutes de BTT, que esclar, si agafem de Mont-ras per Mont, totes són una mica complicades, o sigui, de fàcil no n'hi ha cap. No, bueno. En canvi, de Mont-ras per avall hi ha tot lo de la Via Verda, tot lo del plans de l'Aubi. I ja enganxem cap al tren petit i totes les rutes de BTT que ens ha explicat avui la nostra companya. L'Olga, doncs escolta, mira, et faig una proposta. Ja que hem arribat fins aquí i ens has acompanyat, jo crec que hauríem d'acabar brindant amb un bon vi, què et sembla? Perfecte. Mira, perquè a més, jo a la motxilla que m'has dit que portava carregada és que portava alguna cosa més que aigua, saps? Sí, mira, he portat un vi que a més es veu als teus distribuïdors, que és Vins i Licors Grau, que els veiem aquí a la nostra plana. Exacte. Doncs ens presenta un vi com aquest, que és de denominació d'Empordà, de Campmany, que són els de Celler Oliveda, que ens presenten Terra de Vents. Et sembla bé que l'obrirem? Està fresqueta, l'he posat a la nevera, està ara al punt. Molt bé. Sí? Sí, i tant. Doncs escolta, acabarem aquest brindis. Moltíssimes gràcies per la teva companyia, Pere. Gràcies. I per molts anys. Molt bé. Gràcies. Vinga. Gràcies a tot l'equip del programa que fa possible País en Ruta. Ens ho passem molt i molt bé. I vostès, espero que també. Ens veiem en una propera ocasió, amb un altre País en Ruta. A on serà la setmana que ve? Doncs encara no ho sabem. Bon País en Ruta per tothom. Adéu-siau. Agafa la maleta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olora les florències que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sola. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sola.